Heus aquí. Jo he guardat fusta al moll. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, però jo he vist la pluja a barrals sobre els bots i de sota els taulons arraulir-se el preu fet de l'angoixa, sota els flandes i els melis i els cedres sagrats. Quan els Mossos d'Esquadra espiaven la nit i la volta del cel era una foradada sense llums als vagons. I he fet un foc d'estelles dins la gola del llop. No sabeu l'oració dels fanals dels vaixells, que són de tants colors com la mar sota el sol, que no li calen veles. Cap a on s'orienta la darrera esperança de tota desesperació, sinó envers el llunyà resplendor de la ciutat que brilla en les tenebres com una terra de promissió, on tota misèria pot tornar-se riquesa, o trobar almenys algun calor, el sol contacte de les grans multituds. Així es forma la ciutat. Barcelona és una ciutat tan acollidora, de tan bona entrada, que la paraula barceloní hi té un significat vastíssim. És una paraula que pràcticament no vol dir res, que no significa res. Això no vol pas dir, però, que els barcelonins no existeixin. Existeixen. És difícil de vegades de trobar-los, però no és pas impossible. Heus aquí, jo he guardat fusta al moll. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll. Però jo he vist la pluja barrar sobre els bots i de sota els taulons arraulir-se el preu fet de l'angoixa, sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats. Però totes les mans de tots els pixaraires, com una farandola, feien un jurament al redós del meu foc. I era com un miracle que estiraven les mans que eren balbes. I en la boira es perdia el trepig. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll.
són de tants colors com la mar sota el sol, que no li calen veles.